Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Després d'un llarg cap de setmana comencem la setmana molts de nosaltres avui dimarts, això sí, amb sol i temperatures que tenen tendència a pujar. De fet, veig en estes imatges de com ha començat avui la jornada. Apenes hem tingut alguna boirina, alguns núvols baixos, però en conjunt, en esta primera imatge que s'enviava Josep Emili Arias, podem veure, fins i tot, Venus, sembla que és l'estreleta de dalt de les fotografies, i la següent imatge ja, l'eixida del sol, sense cap obstacle. Les temperatures han quedat una miqueta fresquetes encara esta passada nit, però tindran a pujar tant les mínimes com les màximes al llarg dels pròxims dies. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem esta franja de núvols que passeja pel nord de la península, on fins i tot podrà deixar algun ruixat de caràcter dèbil, podrà afectar també de refiló les zones de més al nord de la Comunitat Valenciana, però en principi tenim per davant un dia, un tret d'aixòs núvols alts que es veuran al nord de la comunitat, estarà dominat pel sol i per temperatures un poc més altes que les d'ahir. En l'ampliació, en el canal visible, veurem aixòs núvols més compactes des de la zona de Cantàbria, el País Basc, els Pirineus, bona part de Catalunya o Aragó, i apenes arriben ja molt trencats a les zones de més al nord de la Comunitat Valenciana. Les temperatures mínimes d'esta nit, les nits encara són llargues, encara baixen les temperatures, especialment a les zones més interiors. Trobem valor al voltant d'un grau a Vistabella, a les rodalies del Penyagolosa. D'ahí passem als 3 graus de mínima de Titaguas, els 4 de Requena, del Toro, d'Atxaneta o de Vilafranca. Les comarques del nord de Castelló, les comarques més centrals, entre 5 i 7 graus. En punts de la costa, entre 10 i 12 graus. Les comarques més centrals de València, també 5, 8, 9 graus. El mateix passa a zones del nord d'Alacant, en punts de l'interior d'Alacant, temperatures per davall dels 4 graus, i pràcticament a tota la línia de costa de la Comunitat Valenciana, inclosa la Safor, temperatures entre 10 i 13 graus. Les temperatures, així, a casa nostra han quedat al voltant dels 13 graus, les mínimes més altes a Gandia, 12 a Tavernes de la Valldigna, 11 a Oliva i a Piles, 10 a Benifairó i la més fresqueta, eixos 7 graus de mínima que hem tingut a Barx. Per davant, uns dies d'estabilitat fix que divendres puguem tindre algun canvi. De seguida ho comentem. En Milac rompemos los precios. Recuerda, en Milac. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
I de moment, situació meteorològica molt estable, molt tranquil·la en l'esquema que es mostrem tots els dies, podem comprovar per una banda les altes pressions situades a l'Escandinàvia, a la zona de Gran Bretanya, un altre centre d'altes pressions al Mediterrani i per la part sud, a la zona del nord d'Àfrica i a la zona de l'Atlàntic, veiem centres de baixes pressions. Són els que portaran aquests canvis a partir de divendres perquè l'anticicló obligarà aquestes borrasques a desplaçar-se a entrar per la zona de Portugal i portar algun núvol, algun front, però saben que les coses que arriben des del ponent de la península així deixen ben poques precipitacions. Les temperatures tenen tendència a pujar. El mapa de 1.500 metres d'altura es mostra com la isoterma de 15 graus abraça bona part de la península, especialment les zones del centre, de l'oest, del sud i també l'interior de la Comunitat Valenciana. Amb entrada de vents d'origen marítim, les temperatures sempre queden una miqueta més fresquetes, més baixes en les zones més costaneres. En aquestes condicions, demà apenes destacar la possibilitat d'algun ruixat de caràcter dèbil en les zones del Pirineu, en algun punt de Catalunya, però pluges molt poc importants. A la resta, alternança de núvols i clars al nord, més sol cap al sud, on pujaran les temperatures ja costant-se als 30 graus en punts d'Andalusia, als 26 graus a Madrid o 27 a Múrcia. A les zones més costaneres de Catalunya, de la Comunitat Valenciana, temperatures al voltant de 20-21 graus. Avui hem començat el dia amb pocs núvols, apenes algunes pinzellades de núvols baixos en zones costaneres, algunes boirines a les zones de l'interior. Les temperatures no han patit massa canvis, pujaran lleugerament les temperatures màximes amb vents fluixos de xaloc i de nou a la posta de sol, presència de núvols baixos junt a la costa i teranyines, núvols alts a l'extrem nord de la comunitat, a les zones de més al nord, a la província de Castelló, però sobretot a les zones de més al nord. Demà, un dia molt paregut al d'avui. Començarem el dia amb temperatures sense canvis, presència de núvols baixos, algunes boirines a les comarques més centrals, en punts de l'interior de la Safor, la vall del riu Serpis, podríem tindre la presència d'alguna boirina, i de vesprada, temperatures més altes, més núvols al nord, en formació d'alguns núvols en zones de muntanya, però molt difícilment descarregaran precipitació. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà es mostra com tenen tendència a pujar, fins i tot a les comarques més centrals, on no arriba l'efecte del vent eixe d'origen marítim més fresquet i més humit, podrien superar ja els 25 graus, i a la costa també temperatures 1 o 2 graus més altes que les d'ahir, entre els 20 i els 22 graus. Dijous encara pugen més les temperatures, especialment a les comarques més centrals. Alguns observatoris podien tocar ja els 30 graus, mantenint-se també sense massa canvis a la costa o 1 o 2 graus més altes. I divendres, l'arribada d'aquest front de núvols farà que l'oratge siga més variable i insegur. Tindrem alternança de núvols i clars, més possibilitat de tornades o menys de pluges a les zones més interiors de la comunitat, núvols i pluges que avançarien cap a la costa, però ja arribarien molt desfetes a les zones més costaneres. I dissabte, una voltatge passant el front de núvols, bufarà el vent de mestral cap al nord, les temperatures quedaran més baixes, el dia començarà més fresquet al centre i cap al sud, però el vent de ponent s'encarregarà de fer pujar les temperatures i que a migdia tinguem temperatures molt suaus. Acabem recordant-nos que tenen la nostra pàgina web horachenet.com per consultar la previsió de qualsevol municipi de la Comunitat Valenciana, de qualsevol municipi de la Safor, i també tenen el nostre mur de Facebook, així el recordem, facebook.com/horachenet. Portem vora 52.000 seguidors, també podeu seguir l'oratge de qualsevol punt de la Comunitat Valenciana a través del nostre mur de Facebook i aportar-nos fotografies, comentaris i dades de les que puguen registrar a la seva població. De moment és tot, que passen molt bona vesprada. Agrosafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.
Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962 80 20 87.